I com sempre, per posar el punt final al Ser Empresaris d'avui, no podíem acomiadar-nos sense abans fer un cop d'ull als mercats, la mirada als mercats, la farem, com sempre, de la mà de l'analista financera i de fons externs de Crean Crèdit Andorrà, la Sheila Toledo, que ja la tenim per aquí amb nosaltres. Sheila, molt bona tarda. Molt bona tarda, David. En primer lloc, donar-te les gràcies, com sempre, per estar aquí una setmaneta més amb nosaltres. I et faig ja la primera pregunta. Quines dades han marcat l'evolució dels mercats? Aquesta setmana ha estat molt intensa en quant a dades macro, positives i negatives. Negatives d'Europa, que no aixeca cap, la zona euro no aixeca cap en aquest sentit, malgrat la lectura preliminar de la confiança del consumidor de la zona euro empitjorava a l'octubre menys del previst, encara roman en territori negatiu. A més, també el PMI preliminar descendia de nou fins a 46,5, mostrant un mínim de 3 anys. En la descomposició, el sector manufacturer queia de 9 fins a 43, comportament que també s'ha vist en el sector de serveis, que és el principal motor de l'economia de la zona euro, amb un important retrocés fins al 47,8, el tercer més consecutiu per sota de la neutralitat, que recordem és 50. Els PMIs de França i Alemanya també es mantenien clarament en territori de contracció, on el composat es fixava en 45,3 i 45,8 respectivament. Un altre indicador avançat, l'IFO alemany d'octubre, malgrat mostrava un considerable increment fins a 86,9, tant en les expectatives com en la visió actual, ambdós continuen estant per sota de la neutralitat i compatible amb una recessió. Tots els sectors, en aquest sentit, continuen reflectint pessimisme, és a dir, en terreny negatiu, inclusivament el sector de serveis. Així que notícies poc alentidores per a la zona euro. Comentaves també, Sheila, abans del programa, la divergència, no?, d'economia entre Europa i els Estats Units. Sí, molt diferents. Continuen arribant dades positives provenents del nou continent. El PMI compost dels Estats Units es va situar a 51 punts versus els 50,2 de l'octubre, millorant tant en el sector manufacturer, que surt de la contracció, que portava ja 5 mesos, tant com deien, del manufacturer com el dels serveis, donant noves senyals de la resiliència de l'economia americana. També eren positives les dades del sector real estate, on les vendes de cases només noves es van accelerar un 12,3% al setembre, malgrat els tipus hipotecaris, recordem, estan actualment al màxim de 23 anys. Nostrant, sí, s'observa un cert refredament de la demanda a nivells més baixos de 28 anys. No obstant, aquesta petita dada negativa, les dades continuen donant suport a la darrera previsió de la dada de creixement, la dada del PIB del tercer trimestre, que va recuperar les expectatives en presentar un creixement de l'1,2 trimestral, el que seria un 4,9 anualitzat, que és el millor resultat de l'economia nord-americana dels darrers 7 trimestres i millora molt respecte a la dada anterior del 0,5 del darrer trimestre, com dèiem, el que seria un 2,1 anualitzat. I tot pegat gràcies al consum privat, que sembla immune a la històrica alça de tipus per part de la Fed. També des de la Xina ens arribaven bones notícies de nous plans d'estímul, aquesta vegada destinats a recolzar la reconstrucció de zones del país afectades per catàstrofe, bé, i en general a millorar les infraestructures. Veurem si tot plegat realment doncs, va impulsar la economia. Doncs es quedem en aquestes darreres dades. Preguntar-te si precisament aquestes, Sheila, aquestes dades positives, com s'han comportat els mercats? Malgrat els resultats empresarials estiguin sent positius, malgrat la Fed no alcés els tipus, malgrat l'alça del PIB dels Estats Units, els inversors mantenen un to prudent davant aquesta situació, del que està passant a Orient Mitjà, amb forts vaivens a les corbes i amb l'índex de volatilitat disparat per sobre de 20. Així que les borses europees tancarien la setmana generalment amb lleugeres pèrdues d'entorn al 0,2, mentre que aquesta caiguda seria més pronunciada als Estats Units per sobre del 2%, on les bones dades macropublicades podrien provocar una nova alça de tipus per part de la Fed. Per sectors, tancarien en verd petroli, gas, utilities, i està clar que les tecnològiques, amb alces en torn de l'1,5% a Europa, mentre que en terreny negatiu ho farien autos perdent un 3% o financeres cedint més de l'1%. Els Estats Units, les telecos i el sector energètic, amb fort endeutament, s'esfonsen més d'un 5%, però bé, pràcticament tots els sectors patirien pèrdues. I a pesar d'aquesta volatilitat en els mercats d'equity com en el de deute, les corbes tancarien la setmana sense grans canvis.
mentre que per la contra el petroli tornava a cotitzar per sota dels 90 dòlars al barril, fins a 88 dòlars, que són la cotització que tenim actualment. I veiem també com es disparava per sobre d'un 15% el bitcoin davant els rumors que finalment la SEC permetís la comercialització d'ETFs de bitcoin. Així, bueno, doncs, és una fake news. Dic, aquesta estic més o menys enterat, tampoc aquests temes de Bitcoin, Sheila, a mi no. encara els he d'estudiar una mica més. Tot plegat, quina seria la notícia més rellevant o la que destacaries d'aquesta darrera setmana? Bé, ja hem fet l'abans, eh? La notícia més rellevant la vam conèixer ahir amb el BCE, que manté els tipus d'interès sense canvis en el 4,5 després de 10 pujades consecutives, fet que no sorprenia en base a les darreres dades publicades. Veurem noves pujades, doncs, bé, en paraules de la GAR, i llegeixo literalment, properes decisions respecte als tipus d'interès es basaran en la seva avaluació de les perspectives d'inflació, tenint en compte les dades econòmiques i financeres, la dinàmica de la inflació subjacent i la fortalesa de la transmissió de la política monetària. Bé, no diu res i ho diu tot, així que sembla que deixarà la porta oberta a nous moviments per part del BCE. I ara la pregunta que acapararà les notícies la pròxima setmana és si la Fed farà o no el mateix que el BCE, i sembla, David, que actualment els mercats financers esperen que la Fed no faci res, mantingui els tipus d'interès tal i com estan en la reunió que serà entre el dia 31 i l'1 de novembre. I és que des del març del 2022 el Banc Central ha pujat els tipus de referència fins a situar-los en el rang 525-550. Han estat 125 punts bàsics de pujada, que no és valerí, i en algun moment tota aquesta política restrictiva s'hauria de veure reflectida en els mercats, que encara ara per ara no ho sembla. Així que, David, la pròxima setmana tornarem amb aquesta i molta més informació. Doncs sí, estarem molt atents a aquestes dades, al que pugui passar. Ja sabem, Sheila, que en una setmana poden passar infinitat de coses, molts canvis, i per això m'alegra tant tenir-te aquí amb nosaltres, Sheila Toledo, analista financera i de fons externs de Creant Crèdit Andorrà. Moltíssimes gràcies i ens retrobem novament la setmana vinent. Sempre és un plaer. Gràcies a tu.